Responsabilitat. Diversitat. Esforç. Solidaritat. Igualtat. Igualtat. Aquestes imatges pertanyen a la forta mobilització d'empleats públics que va tenir lloc el passat 14 de desembre a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, així com a d'altres ciutats de Catalunya, en contra de les darreres propostes del govern de la Generalitat. Unes propostes que afecten a salaris, condicions laborals i fins i tot llocs de treball dels 230.000 treballadors que depenen de la Generalitat. Els sindicats de la funció pública veuen inacceptable el que consideren un atac als seus drets socials i laborals, un atac als serveis públics catalans. De fet, un atac a la Catalunya social. Poc després de les eleccions del 20 de novembre, el president de la Generalitat, Artur Mas, va presentar una nova bateria de retallades basades en pujades de preus de serveis bàsics com l'aigua i el transport, les taxes universitàries, el copagament sanitari i que d'una manera molt especial afecten sous i condicions laborals dels empleats públics de la Generalitat. Pocs dies després, el govern portava a la mesa de la funció pública una llista de propostes destinades a estalviar 625 milions d'euros aquest any. Però aquestes propostes van ser considerades pels sindicats com un atac frontal als drets laborals i socials dels treballadors de la Generalitat. La proposta amb la seva globalitat és inacceptable, però per nosaltres hi ha dues línies vermelles fonamentals. Una és no estem disposats a més retalls salarials perquè ja venim de 4 anys de rebaixes salarials i d'important pèrdua de poder adquisitiu, però el fonamental és que no estem disposats a perdre absolutament ni un sol lloc de treball. Per tant, per nosaltres és imprescindible que el tema de totes les places i els interins es mantingui com està i no es perdi cap plaça. Les retallades del govern de la Generalitat als empleats públics tenen una columna vertebral ben definida. Es retalla el sou en un 10%, que s'afegeix al 5% que ja es va retallar l'any passat. Però, a més, cal afegir-hi retallades en complements, menjador i altres coses que podrien suposar la pèrdua econòmica d'uns 1.800 euros anuals de mitjana per funcionari. També es revisen les plantilles ocupades pel personal interí, amb la qual cosa es poden perdre milers de llocs de treball. Se suprimeix la compensació econòmica perquè un funcionari no perdi poder adquisitiu durant una baixa mèdica i es modifica la baixa a la retribució per reducció de jornada per poder tenir cura d'un fill. I tot això només és un tast del total de la tisorada econòmica i social de la Generalitat als seus treballadors. Nosaltres pensem que aquest atac als empleats públics és una excusa pel retall al conjunt dels serveis públics i, per tant, al conjunt de la ciutadania. En tant en quant s'aprima la plantilla, s'aprima les condicions laborals, es redueix condicions de treball, també s'està reduint la qualitat dels serveis públics i, per tant, en aquest sentit, el que s'intenta és canviar el model de serveis públics. Aquestes retallades estan afectant greument a serveis públics essencials com l'educació, la sanitat o els serveis socials. Comissions Obreres considera que amb aquest nou allau de retallades el govern de la Generalitat torna a carregar els costos de la crisi a sobre dels treballadors i les treballadores. Comissions veu aquest govern fort amb els dèbils i dèbil amb els forts. Jo crec que seria el resum de la situació és que sense la necessària dotació pressupostària amb les alternatives que se'ns estan presentant de possibles privatitzacions, al final el que estem veient és un canvi de model sanitari sense haver fet una consulta prèvia a la societat. Tots coneixem les repercussions que han tingut les retallades en el sistema sanitari, és a dir, tancaments de serveis, plantes, llits, quiròfans, etc., que tothom coneix perfectament, com s'han anat incrementant les llistes d'esperes, com això ha significat una degradació evident dels serveis sanitaris. L'afectació en el ciutadà jo crec que és molt evident, no té ni els mateixos serveis ni els que li queden tenen la qualitat que haurien de mantenir. I un cop has degradat el servei,
a les ofertes en el ciutadà una alternativa que és que si tu et fas una mútua o si tu vas amb un servei amb gestió privada estaràs millor atès. Per tant, l'ofensiva és jo degrado els serveis i després t'oferto una alternativa que és la que a mi m'interessa. Pues, a part de la retallada de sou, bàsicament el que més s'ha notat és la rebaixa de personal als centres hospitalaris, als CAPs, a tot arreu, no? I la sobrecàrrega de treball que tenen els nostres companys o jo mateixa. El temps que utilitzaves abans, 10 minuts per un pacient, ara s'han convertit en 5 o en 4. Per tant, ells sí que ho noten. I el material. Abans un pacient tenia 10 penyals i ara en ten 5. Per tant, també repercuteix en el pacient. Nosaltres ens hem queixat, el personal s'ha queixat i ara seria convenient que ens ajudessin els mateixos usuaris i tots junts lluitar per millorar aquestes condicions. Hem tingut d'una banda una pèrdua del temps total que les criatures tenen accés a l'educació, no? S'ha suprimit la sisena hora a l'educació primària. Això és una pèrdua de professorat, de 2.800 professors, llocs de treball. Molt dur des del punt de vista laboral, però també molt dur per les famílies que resten una hora cada dia d'atenció que, si volen poder-la tenir, l'hauran de pagar a banda, no? Hi ha un altre paquet que em sembla important, que és el que va amb la construcció. És a dir, hem deixat de fer escoles o estan en barracots o estan atapeint les escoles de criatures. Què perdem aquí? Perdem espais de treball, espais de qualitat, la possibilitat de tenir una aula de plàstica, una aula de música, un lloc on fer idiomes amb alguns aparells adequats. Tot això s'està perdent, però a més anem posant més alumnes a cada aula perquè no volem contractar més professors, no? El govern no vol contractar professors. Què fa? Posar-ne més a cada aula. Com a mestra em sento enutjada, preocupada davant les brutals retallades de la Generalitat. S'han reduït molts recursos, com sisena hora, disminució de plantilles, una important reducció salarial i de les condicions laborals. A veure, si vol reactivar l'economia, no s'aconsegueix rebaixant els sous dels treballadors, s'aconsegueix fent una reforma fiscal financera, després perseguint el frau i l'economia submergida. Aquest govern és un irresponsable. S'està carregant l'estat del benestar social i tots aquells drets que han costat tant d'aconseguir. Drets, no privilegis. No la retallades! No, no, no! No la retallades! No, no, no! No la retallades! Mediante las deducciones fiscales se reducen los ingresos de las administraciones públicas. Una vez reducidos los ingresos de las administraciones públicas para equilibrar la cuenta de resultados, se dice que hay que recortar los salarios y las prestaciones de los servicios públicos mediante recorte de derechos. Eso implica una reducción significativa de los salarios de los empleados públicos, que podemos cuantificar en los últimos 4 años en torno a una pérdida de poder adquisitivo cercana al 20%. Implica una reducción dura de las condiciones laborales de los trabajadores públicos. Eso comporta de manera inevitable una reducción de la calidad del servicio público que se presta a los ciudadanos y en algunos casos una pérdida de derechos palpables por parte de los ciudadanos, lo que implica un desprestigio en términos globales del servicio público que reciben el conjunto de los ciudadanos y las ciudadanas, que permite luego construir un discurso ideológico que tiende a justificar, fruto de esa degradación de los servicios públicos, la privatización de los servicios públicos. Jo cobraré el mateix aquest any, el proper any 2012, cobraré el mateix que cobrava l'any 2006 amb taules retributives, no? Això, en el meu cas, encara es veu més agreujat perquè la meva parella és professora en un col·legi, en un institut, i per tant és doble la retallada, no? A nivell del meu centre de treball, la retallada està significant l'acomiadament de personal interí, de companys i companys que estan en el meu centre de treball, que són acomiadats sense cap tipus d'indemnització, i suposa una acumulació de tasques per la resta de companys i companyes i, com és lògic, un endarreriment en la tramitació dels processos que fem en el Departament d'Empresa i Ocupació.
Els empleats públics catalans suporten des de fa anys un discurs de desprestigi, al mateix temps que pateixen en la seva pròpia pell retallades salarials i fins i tot destrucció d'ocupació. El 25% dels empleats públics no té feina estable i molts d'ells cobren al voltant de 1.000 euros. Els sindicats destaquen que les retallades s'estan fent sobre la base de falsedats construïdes sobre l'argument que no hi ha diners. Per contra, es deixen d'ingressar importants quantitats de recursos econòmics a causa del frau fiscal i d'impostos perdonats a les grans fortunes del país, com és el cas de l'impost de successions. Enguany, el govern de Convergència i Unió ha deixat d'ingressar uns 400 milions d'euros a causa de la pràctica eliminació d'aquest impost. Què ha fet que tinguem un procés d'empobriment? És un moviment de diners d'unes butxaques a unes altres butxaques. No? Què hem canviat? Unes regulacions i unes polítiques. Per què? Perquè hi hagi una gent que és justament la que té més diners, més patrimoni, capacitat de rebre herències, que no aporti al bé comú, que gent no cal que paguis. Pobret, no paguis, juga tu en el mercat mundial i ja ho perdràs si un cas, però no contribueixis al bé comú. I en canvi, a la gent treballadora se li està traient la mica d'estalvi i de riquesa que havia aconseguit acumular. Comissions Obreres defensa el paper fonamental dels empleats públics de Catalunya. La seva dignitat i professionalitat fa que, malgrat tot, amb menys plantilla i menys pressupost, aconsegueixin nivells de qualitat similars als països més desenvolupats del món. Les polítiques d'ajust i les retallades estan generant moltes desigualtats i afectant greument el comerç i l'economia productiva, però hi ha alternatives. Comissions Obreres proposa equilibrar els comptes públics per via dels ingressos, fent pagar més a qui més té i actuant decididament en contra del frau fiscal.